El menjador de les escoles públiques de Terrassa costarà el curs vinent 6 euros amb 23 cèntims, 21 cèntims més que fins ara. La Junta de Govern local, reunida aquest divendres de forma extraordinària, ha aprovat l'increment del preu del servei que fins ara costava 6 euros amb 2 cèntims. Tot plegat s'ha fet arran de la petició de CERS que té la concessió dels menjadors escolars des de 2016. L'empresa ha demanat actualitzar els preus d'acord amb els que estableix la Generalitat a tots els menjadors de les escoles públiques de Catalunya. Tot i que el juliol de l'any passat l'Ajuntament va adjudicar el servei de menjador a Fundesplai, el consistori ha hagut d'anar prorrogant-lo a CERS perquè el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya encara no ha resolt els recursos interposats per dues empreses que s'havien presentat al concurs.